Arriba l'època de l'any més màgica, aquella època en la qual petits i grans tenim ganes de trobar-nos tots plegats amb l'objectiu de compartir moltes estones junts, aquells records que sempre portarem dins nostre, perquè al final celebrar-ho amb les persones que més ens estimem és quelcom que tenim la sort de poder fer. Des de Junts per Catalunya us volem dirigir unes paraules en aquest final d'any, en aquest Nadal, desitjant-vos que ho passeu de la millor manera possible, amb les persones que teniu al vostre voltant i sobretot que tinguem molta salut, no només per aquest Nadal, sinó també per l'any 2023. Venim d'una època que hem viscut una pandèmia. Fa un any teníem una restricció de persones per poder celebrar les festes junts, però aquest serà el primer any després de 3 que podrem estar amb tots els que realment tenim ganes d'estar. És per aquest motiu, doncs, que volem desitjar-vos unes bones festes, que us celebreu amb les persones que us estimeu i que tingueu un fantàstic any 2023. Que pels que estem en política serà un any de canvis, un any que podrem afrontar les eleccions municipals del proper 28 de maig. Sense més, desitjar-vos unes bones festes i sabeu que estem a la vostra disposició.